Hola, bon dia. Estem aquí al Palau de Congressos i hem vingut a conèixer-lo. Hem fet una visita guiada i hem volgut conèixer bueno, tots els racons que té tant el Palau com l'hotel que està aquí de vora. És una obra que ha costat uns 140 milions d'euros i esperant que tingui una rentabilitat social. A nosaltres ens agradaria que la gestió fos pública i és el que direm contínuament. Però si això no pot ser, el que podem fer és d'alguna manera contribuir a que els plecs del contracte pues, tinguin en compte la rentabilitat social, una sèrie de dies reservats a l'administració i que la ciutadania també pugui gaudir d'aquest espai proporcionant a la ciutat el que es demanda d'un palau de congressos d'aquestes característiques. Si veniu ja podreu veure realment els materials que està fet, realment pensem que són materials molt costosos, és obvi que aquests 140 milions d'euros s'han de pagar en unes infraestructures que pensem que des de Podem s'haurien d'haver invertit en una altra qüestió, també hauríem de veure tota la part de consum energètic, pensem que justament està al costat de la mà amb molt de sol, ja veurem la factura de la llum, de l'aire condicionat, etc. Així que res més, podeu venir a visitar el Palau els caps de setmana i ens despedim fins a una altra. Vinga, adéu.